Carla? Àlex? Què tal, com estàs? Què n'és de tu? Bé, la veritat és que no em puc queixar. Per fi em feina. En sèrio? Sí, de fet vaig estar fent pràctiques i vivint a l'estranger. Què dius? No m'ho crec. Que sí, t'ho juro. I com és això? És una història molt llarga. Doncs tot va començar després de provar sort a unes oposicions que no van sortir molt bé. La Irene, una amiga meva, em va informar sobre una beca on una associació que es diu Nexes Interculturals donava suport per poder fer pràctiques o trobar feina a l'estranger. Volia canviar una mica d'aires, sobretot després de les oposicions, llavors vaig decidir apuntar-me. A més, pensava que seria una gran experiència poder viure una cosa així. Després d'emplenar un formulari i tenir tota la documentació necessària, Nexes em va fer una entrevista amb un soci d'acolliment. En aquella entrevista es van assegurar al 100% que complís tots els requisits i que tant jo com el soci fóssim afins. A més, Nexes ens facilitava els cursos de llengua estrangera, així que en aquest sentit no va haver-hi molts problemes. I què, hi havia nervis o què? Clar que estava nerviosa, però per sort vaig poder compartir l'experiència amb més persones i això em va ajudar també a adaptar-me molt ràpidament. De fet, vaig tenir la sort de poder treballar amb el que jo volia i gràcies a això, sumat a la gent que vaig conèixer i el destí que em va tocar, que va ser Irlanda, vaig viure una experiència molt enriquidora. A més, Nexes em donava el seu suport, així que podia estar tranquil·la. Tenies temps lliure, veritat? Clar, sí, però va ser molt interessant aprendre tota una cultura nova i conviure amb ella. El problema és que m'ho vaig passar tan bé que el temps em va passar volant. I sabia que s'acabaria, però tot i així estava a l'avió ja de tornar d'Espanya i plorant, però plorant com una magdalena. I poc més a dir, la veritat. Doncs saps què? Potser que m'hi apunti. Clar que sí, endavant. És molt útil i l'experiència jo la recomano molt. A més, molt poques vegades tindràs l'oportunitat de fer-ho, així que per què no intentar-ho?